no podem dir que som un sol poble. Perquè entre nosaltres tenim a qui vol fer-nos sentir espanyols tant si volem com si no volem. Espanya els protegeix i els promou. I és així com ens amenaça amb el conflicte civil entre nosaltres. Però Catalunya té la força per integrar la causa de la independència a gran part dels catalans originaris d'altres terres peninsulars o de qualsevol altre indret del món. Ells també volen l'orgull i la dignitat de la seva nova pàtria.